L'alegria de la Loteria de Reis també va arribar a les franqueses, en concret en aquesta merceria de la carretera de Ribes, que va vendre una part del segon premi amb el número 61.776. Encara no saben amb exactitud quants dècims van vendre, però calculen que entre 6 i 10 premiats amb 75.000 euros cada butlleta. Mira, em va trucar a la premsa i em van dir que aquí havien donat un premi, el segon premi de Reis. Em vaig emocionar força. Aquest és un dels premis més grans que ha repartit aquesta administració. Fa 10 anys van vendre una Bonoloto premiada amb 140.000 euros. Fins aleshores, però, no havien venut cap premi important. Durant tot el matí d'aquest dilluns, compradors habituals d'aquest establiment s'han acostat per veure si tenien algun dècim premiat i comprar altres números pels propers sortejos. La gent està nerviosa perquè diu, ostres, a veure si jo tinc el premi, també com tenim aquí una penya, dir, hòstia, a veure si hi ha el número a la penya, però els de la penya no tenen res. I els premiats encara no sabem qui són, si són gent del barri o són gent que ha vingut de pas aquí. Les franqueses ja va repartir un pessic de sort de la Loteria de Nadal. En aquell cas, el bar Los Cazadores va vendre una petita part del quart premi amb el número 67.774.